Segons l'oposició de Tots per Camprodon, actualment hi ha 517 abonats al servei de televisió per cable del municipi, més de 100 persones menys que fa 3 anys. Els que reben el servei, deficient segons el punt de vista del grup municipal, paguen una taxa. Segons càlculs exposats en el darrer ple, es recapten uns 28.000 euros. Tots per Camprodon ha demanat un informe a secretaria per una qüestió legal. Es recapten 28.000 euros i, en canvi, l'Ajuntament se'n gasta d'aquest manteniment 6.000. Això és totalment irregular, il·legal, i per tant això no pot ser. O sigui, o s'inverteix per donar un bon servei o es retorna els cèntims dels veïns en el sentit de que la quota que paguen no està en consonància amb el servei que se l'està donant. La gent està molt enfadada perquè el servei és deplorable, és un servei molt i molt dolent, que l'Ajuntament sembla que tingui ganes és de deixar-lo morir. L'alcalde va defensar que el que cal és una adaptació de la infraestructura de la televisió per cable per cobrir les necessitats de fibra òptica actuals. Pensem que és un projecte important amb la idea de millorar-lo. Avui el tema de telecomunicacions, jo crec que l'Ajuntament que jo tinc el goig de presidir en fem clara bandera, no? Ho demostra el fet de que vulguem aprofitar aquesta xarxa de televisió per cable perquè sigui realment un cable de fibra òptica que connecti totes les nostres llars amb màxima eficiència en tema de telecomunicacions. El plenari de Camprodon també va servir per aprovar per unanimitat el document únic de protecció civil, on conflueixen tots els plans d'emergència que hi havia de la vila. Des de l'equip de govern es va proposar que passi a formar part del cartipàs municipal. I crec que val la pena remarcar-ho, que és una realitat gràcies a l'esforç de molta gent, però sobretot gràcies al voluntariat, d'aquest voluntariat de Camprodon, que ens ha permès recollir aquestes dades de tot aquest nostre extens i magnífic terme municipal. Els regidors van aprovar provisionalment 3 modificacions del POUM, així com el conveni amb el Consell Comarcal, pel cofinançament del FEDER Turístic sobre l'experiència dels Pirineus més autèntics. Camprodon invertirà gairebé 60.000 euros, el 50% dels quals seran retornats. També es van aprovar mocions per la defensa del model sanitari català o per donar suport als electes ripollesos citats a declarar pel tall a Coll d'Ares. La regidora de Cultura va avançar que Eloi Vila serà el pregoner de la festa de Sant Patllari el pròxim 21 de juny.